Gracias. El Rafael es que es un fan incondicional, porque que des del primer moment que m'ha animat a escriure i l'he acompanyat amb un recital, i la veritat és que moltes gràcies, és que jo no sé què dir-vos. I la solista jo, quan li vaig demanar al Rafael, li vaig dir, Rafael, m'acompanyaràs? I va dir, sí, clar que t'acompanyaré. I li vaig dir, no li dic res a la Sandra, perquè clar, no sé, si li dic serà com obligar-la, no? I llavors li vaig dir, Sandra, el Rafael m'acompanyarà el dia de la presentació, i va dir, i jo també. I moltes gràcies, Carina. Felicitats. I doncs això, que moltes gràcies a tothom. Em sembla que m'ha acabat, no? Jo diu que sí, ara diu copa i firma, si copa. Res, agrair-vos, la veritat, a tots, a l'editorial Germani per aquesta oportunitat, a Jordi per estar aquí, i bé, els que llegiu poesia, jo només us donaria un petit consell, no? Que no es llegeix com una novel·la, allò que l'agafes i llegeixes ràpid, sinó que feu a poc a poc. L'Eduard ho deia en el pròleg del meu primer llibre, que un poema s'ha de llegir en un moment de calma i un moment de pau, i llegir-lo a poc a poc, deixar el llibre i l'endemà llegir-ne un altre i anar fent. Jo penso que un poema, potser m'estic molt poquet temps en escriure'l, però que hi ha, al darrere del poema hi ha molta feina feta, no? I que és important, doncs, transcendir el que hi ha i arribar fins al fons i veure realment el que hi ha darrere. I res, que encantada que estigueu aquí.